les 12 del migdia, per això tinc aquesta veu i aquesta cara de cansada. I és que avui m'he llevat supertard i he dormit moltíssim. Encara no entenc ben bé per què, perquè no vaig fer res que diguis em vaig cansar molt o tingués molta son o el que sigui, però bueno, això vol dir que el meu cos ho necessitava. Però bé, vull aprofitar que avui no tinc uns plans molt definits per acabar d'aprofitar-lo fent doncs, totes aquestes accions que crec que el meu cos li anirà perfecte i ho agrairà moltíssim. És a dir, un dia per mi, de manera conscient, i no passar-me tota la tarda mirant TikTok com va ser ahir. El meu pla és fer una mica de neteja, una mica de dutxa, menjar estars nutritius, saludable i també netejar una mica l'espai perquè quan l'espai està net tu també estàs molt millor i no sé, el que se'm vagi acudint durant el dia. Començarem pel dinar perquè m'he llevat supertard i al final ja no és hora i tinc una gana que m'amoro, així que farem alguna cosa bastant senzillet, amanida, amb tomàquet, ceba perquè boníssima, i unes hamburgueses d'espinacs. Són molt bones, de veritat, m'agraden molt i són ràpides de fer, ja ho veureu. Val, doncs el següent pas que faré serà netejar una mica l'habitació perquè la tinc bastant desendreçada i una mica bruta i plena de pols. I com he dit abans, quan tens l'espai una mica més ben net, tu mateixa també et sents millor. Un cop acabat ja em puc relaxar de la meva manera preferida. Aprofitaré i em posaré aquest biquini, que és molt mono, crema solar super important, jo tinc aquesta que és més 50 i que a més bronceja, unes ulleretes de sol i aquest llibre de l'Eva Bach que tinc moltíssimes ganes de llegir. És el meu outfit, de fet crec que m'ha quedat bastant bé, he fet un parell de TikToks i unes quantes fotos i m'he maquillat molt poc perquè sé que després quan arribi em farà molta mandra. I on vaig? Us ho estareu preguntant. Doncs vaig a sopar amb els meus amics a celebrar l'aniversari de la meva amiga Valèria, que d'aquí em passen a buscar i em fa molta il·lusió, com sempre. Ai, és que els estimo tant! Aquí potser veieu millor l'outfit. Amb les sabates noves, el top nou i un pantaló de lli així informal per anar còmode, però em venia de gust posar-me així com mono. I ja està. Mira que monos. Que monos. Sí, dia 23. Oh, queden bé. Mira, però sí. Juga alguna cosa a dir? Això què és? Bueno, Ju, com a persona que no li agrada el sushi, què opines? Vull patates. Molt bo. Com una campiona, clar que sí. 2 veces. A l'hora d'anar a donar la volta, com a acabo d'arribar a casa, m'he posat ja el pijama i l'últim que em queda és desmaquillar-me, fer-me skincare perquè encara tinc purpurina per tot arreu i ja me'n vaig a dormir. Encara que no ho sembli, estic bastant cansada. He menjat molt i m'he posat genial, però clar, és que són la 1 de la nit i jo toca anar a dormir, jo crec. Hola noies, soc la Berta del futur i és que ahir estava tan cansada que em va fer molta mandra gravar el procés de com anava a dormir. Em vaig acabar de fer l'skincare i ja em vaig ficar al llit i vaig quedar cao, morta, la veritat. I simplement estava editant el vídeo i m'he adonat doncs, que se m'acudien unes reflexions que m'agradaria comentar amb totes i que durant el vídeo doncs, no vaig tenir temps de poder fer un incís. També ha sigut un vídeo molt natural, en el sentit que no he parlat massa, ha sigut simplement diferents talls del meu dia, que en el fons és un dels meus tipus de vídeos preferits de gravar, perquè penso que són com els més genuïns, els més orgànics.
I bé, ahir va ser un dia que, com bé he dit, em vaig llevar cap a les 12 del migdia, a les 11, que jo no hi estic gens acostumada. De fet, un dels meus propòsits d'aquest any era respectar els meus horaris de son i anar-me'n a dormir d'hora per poder-me llevar d'hora. Llavors vaig estar pensant en el meu constant perfeccionisme i com això moltes vegades fa que m'autosabotegin els meus objectius. Per exemple, el dia anterior jo havia estat molt cansada i com que ja m'havia llevat tard i ja no tenia ganes de fer res, tampoc estava com amb el meu millor humor, ja vaig decidir com tirar la tovallola i em vaig passar tot el dia amb el mòbil. I ahir vaig decidir que no volia tornar a passar pel mateix perquè moltes vegades esperem que els nostres dies siguin perfectes. Per exemple, si ens proposem anar al gimnàs i vas el primer dia al gimnàs o dius, vale, començo dilluns i dilluns ja no vas, tires la tovallola per tota la setmana i dius, començaré dilluns que ve. O si un dia et lleves tard o un dia has tingut un mal moment de mala llet, ja deixes que tot el teu dia sigui un dia d'estar de mala llet o ja deixes que tot el teu dia sigui un dia de no fer res i no accionem per canviar aquestes coses. És una cosa que jo estic treballant, és molt complicat, també us ho he de dir, però hem d'intentar no voler ser perfectes tota l'estona, no buscar el dia perfecte des de les 6 del matí, com els morning routines, fins a les 11 de la nit, perquè això és impossible en un dia. És molt llarg, hi ha moltíssims tipus de moments, i jo sóc partidària de no deixar definir un dia per un moment, per una acció, per un sentiment, sinó obrir el ventall de possibilitats a tot el que puguis ser. És l'actitud que tu poses davant els dies i davant els desperfectes de les teves accions o de les teves emocions o de les teves rutines. I bueno, ja està, simplement una petita reflexió de que realment nosaltres tenim el poder de canviar i actuar sobre el que fem. Nosaltres tenim el poder de decidir com volem que ens afectin les coses o com enfrontar-nos i com decidim sentir-nos allò que aparentment és negatiu o allò que aparentment no és el que volíem. I ja està, això és tot. Espero que us hagi agradat el vlog i ens veiem pròximament amb un altre vídeo. Un petó molt gran i ens veiem. Adeu!